Gaudir de Menorca fora de la temporada alta és possible. Aquesta és la conclusió a la qual arriben molts dels participants a esdeveniments esportius com aquest. La Make-up ha duit a l'illa gairebé 4.000 persones que hi han estat durant 4 dies i hi han deixat 2,5 milions d'euros, però el benefici pot anar molt més enllà. Sí que han agafat una molt bona imatge de que el mes de març venir a Menorca, també hi ha bon clima, que també poden venir per aprofitar i fer altres activitats, que no només el sol i platja, que es ven el juliol i agost, sinó que poden aprofitar per conèixer l'illa i evidentment molts de clients que han vingut ens han demanat si poden reservar, com ho poden fer. Molts volen tornar-hi, però no troben connexions des d'Alemanya o el Regne Unit per volar a Menorca durant un cap de setmana fora de l'estiu. Per a aquest torneig, molts d'ells han vingut amb un xàrter, però hi han hagut de quedar durant una setmana sencera. La gent me diu que està molt a gust, que li agrada molt, que és una illa molt verda, que és a poca distància de casa seva. El problema seria si poden arribar. Aquí és on hi hauria més que discutir, si és factible o no, si és barat o no. Jo crec que venir a Menorca és molt més car que arribar a qualsevol altre lloc del Mediterrani, probablement. Els hotelers i els restauradors de les zones on s'han allotjat els esportistes diuen que els esdeveniments d'aquest tipus, com la Make-up, la Trail dels Fars o les curses del Camí de Cavalls, que han agafat embranzida els darrers anys, els salven el tímid inici de temporada.